Però reduir de veritat el meu cos aquest gas pudent, afirmar que tinc un cos pel fet de tenir un gas pudent que es forma dins meu... Tot el que fa pudor a merda, fa pudor a ésser. Comença, va! Artur és el meu cony. Tenir la gaudenina de la vida.